impulsar la intel·ligència emocional dels més petits a través de les noves tecnologies. Aquest és l'objectiu de la gincama familiar on mitjançant reptes i proves els nens i nenes es descobreixen a si mateixos a través de les emocions. Per aconseguir acabar aquest joc interactiu, les famílies s'han de baixar una aplicació al seu smartphone o tablet i seguir les instruccions que mica en mica els van arribant. Al principi ens han dit que dibuixem un mural i després teníem que endevinar una paraula d'emoció i agafar la tablet i dibuixar una cara. Hem dibuixat una cara de la nostra emoció. Com a casa, sobretot a les més petites, els encanta tot el que és la tecnologia, les tablets, els mòbils, sempre ens volem prendre el mòbil, doncs vam decidir que era una forma de treballar coses que ni nosaltres coneixíem ni elles tampoc. Aquesta iniciativa està emmarcada dins la segona setmana de l'ecoinnovació del Baix Llobregat, una proposta per aportar solucions eficaces i adaptades als nous temps i que compta amb la participació d'emprenedors i organitzacions sense ànim de lucre. La idea és passar això un matí divertit i fent-nos amic del nostre smartphone, és a dir, treballant amb la tecnologia, que és una de les activitats que la xarxa d'innovació educativa sempre busca i sempre estem intentant. Desde la xarxa nos pidieron si podíamos hacer alguna actividad que tuviera relación con las emociones y con el tema de la tecnología y aplicar la creatividad y jugar y divertirse un rato. Viladecans s'ha incorporat a la Setmana de la Innovació amb moltes activitats, amb molts àmbits, i un d'ells, evidentment, com no podia ser d'una altra manera, és l'àmbit de les famílies. Estem treballant molt en tot el tema de l'educació, de l'èxit escolar i en aquest cas també amb aquestes activitats de descobertes que es pot fer a través de les aplicacions. Al final, una fotografia de família en format analògic permet materialitzar el record d'aquesta gincana digital.